Primera carpeta tancada dels pagaments de Can Naps. Durant aquest octubre, els dos propietaris, el particular i la societat que van demandar l'Ajuntament, hauran d'acabar de cobrar tot el que resta del 1,5 milió d'euros que recull la sentència del Tribunal Suprem del maig passat i que tanca en fals un procés judicial d'una dècada. El ple municipal de dijous va aprovar una modificació de crèdit perquè 10.000 euros permetin completar un import de poc més de 1,5 milió que s'afegirà al 1 milió d'euros que Santa Eulàlia ja va avançar en forma d'ajust i preu fa un any. En total, aquest 1,5 milió. L'Ajuntament posa així punt i final a mitges a un procés que compta amb dos pagaments més a l'horitzó. Tenim encara un conveni pendent del 2005, que si s'hagués de pagar avui aniria al voltant d'1.700.000 euros. Tenim encara un conveni d'una altra part de propietaris que arribarà amb el jutjat d'expropiació i d'aquí sortiran segurament unes valoracions i s'haurà de mirar. Bé, és un tema que a nivell de les arques municipals doncs, ens afecta molt i sobretot ens afecta a nivell de les inversions. De fet, aquest any hem paralitzat totes les inversions per poder fer front a aquest pagament. Can Naps és una qüestió que preocupa a l'Ajuntament. Ha esclatat definitivament aquest 2024, però encara es desconeix l'afectació concreta que tindrà sobre l'economia municipal a partir del pressupost de l'any vinent. El govern s'està movent amb contactes a tots els nivells per buscar recursos que ajudin a afrontar els pagaments pendents de Can Naps. Tant pot ser a nivell de Barcelona, Generalitat, Diputació, i amb el govern d'Espanya també estem ara, també hem entrat en una línia, sobretot per buscar finançament per poder fer front a tota aquesta gran despesa que al final paralitza el que és a nivell de possibles millores que puguem fer en el municipi. L'Ajuntament pretén així explorar totes les vies possibles que ajudin a alleugerir el pagament de 6 convenis valorats de cessió anticipada de terrenys que entre els anys 2002 i 2007 Santa Eulàlia va signar amb dos propietaris per la construcció de la llar d'infants l'Alzina i l'escola La Sagrera. El consistori va firmar amb la perspectiva que s'iniciaria la urbanització d'aquell sector en un termini de 10 anys, cosa que no va passar. Els acords recollien que de no desenvolupar-se el pla parcial per causes alienes a la voluntat dels propietaris, l'Ajuntament, com a beneficiari d'aquelles cessions, pagaria els terrenys a 400 euros al metre quadrat, més l'actualització de l'IPC des de la data de la signatura i fins al pagament efectiu, el que de moment ha comportat aquest 1,5 milió d'euros, una xifra que en un futur es podria arribar a triplicar.